Aquest divendres, Blanes recupera una de les cites més esperades del Carnaval 2026 amb el Carnaval Jove, ajornat la setmana passada per la pluja. La tarda començarà amb activitats d'animació, xocolatada popular i la cercavila del rei i la novetat de la reina Carnestoltes, que recorreran el centre de la vila aportant color i gresca. És un espai pensat especialment pels joves, però obert a tothom, on la cultura popular i la música actual es combinen per crear una jornada plena d'energia i festa. Els participants podran gaudir d'actuacions en directe i sessions de DJ, amb ritmes urbans i comercials que faran vibrar el carrer fins al vespre. Nosaltres no som part de les rues, som una entitat que el que fa és festa major, pròpiament, ara mateix, però sí que com a Ensorrat i com a Consell Local de la Joventut creiem important oferir espais d'oci i alternatius per a joves. I un d'aquests va ser el Carnaval, de fa uns anys que el fem, que el potenciem, i aquest any doncs, li donem més força amb una arribada d'un rei i una reina Carnestoltes, activitats familiars, concerts. El Carnaval Jove claurà els principals actes del Carnaval 2026 a Blanes, després d'una rua de Carnestoltes que ja va omplir la ciutat de milers d'espectadors. És l'última oportunitat per viure l'esperit festiu i compartir una tarda i vespre de diversió amb família i amics. Amb activitats, música i animació, el Carnaval Jove promet tornar a omplir de color i alegria els carrers del centre de Blanes, consolidant-se com una de les celebracions més esperades del calendari local.